vinga, anem a veure com intentar que el fantasma s'amogui dins el laberint de manera automàtica. Vale? Vos explicaré una instrucció que és per sempre, que tot segur a qualsevol moment l'heu utilitzat, però bueno, ara de qualsevol manera farem un poc més conscients de què és que volem fer. Vale? En aquest cas, si verifiqueu, què fa el meu moix? Si jo dono el botó verd, s'està controlant que si toca el color verd se vagi 10 passes per enrere. Ara què faré? Perquè veieu com funciona, què faré? Mouré que és moix, vale? D'acord? Veus que per sempre el que fa és que aquest conjunt d'instruccions que estan aquí de dins se repeteixin infinitament. A qualsevol moment podríem posar una condició de sortida, ja veurem, potser la condició de sortida que cap el nostre programa, al final quina serà? Que els cocos mos mengin 3 vegades. Vale? En aquest cas, ara per ara, com que l'opció que farem serà que el fantasma s'amogui i intenti menjar-nos a nosaltres. Ell no sabrà la bomba, però anirà pels camins. D'acord? Per tant, intel·ligència no en tindrà. Se mourà el que hem d'aconseguir és que no pegui les parets. D'acord? D'acord, per tant la idea seria aquesta. Se mou 10 passes i si toca el color verd, en aquest cas, què fa? Se fa enrere. D'acord? Si verifiqueu, què fa el meu moix? Vale, fins ara me manca el que hem fet, el que hem les fletxetes, sí o no? Movem fletxeta dreta, pegam una paret i ho fem tornar enrere per redirigir. Per tant, ok, fins aquí en tenim el concepte. Què hem de fer en aquest cas? Què hem de fer en aquest cas? En aquest cas què farem? Simplement quan toquis color verd, d'acord, el fem tornar enrere i què farem? Que el moix roti 90 graus. D'acord, perquè canviï de direcció i se comenci a moure cap a una altra direcció. Ok, quina és idea? Per tant, veus aquí que hi ha un gir de 15 graus. Què faré jo? Pues cada vegada que pec a la meva deixona verda, en aquest cas, a la meva ratxa verda, el faré canviar de direcció, 90 graus. D'acord? Ok. Enteros, per tant me canviarà el dia de direcció i tornarà a començar a caminar cap a un altre lloc. Ara anem a veure què passa. A veure aquí. Ok. Heu vist el que ha fet? D'acord, jo ja se n'ha anat cap a fora de l'escenari, continuava el verd, ha seguit tirant. Vale. Enteros. Fins aquí ho entenem. Per tant, si bàsicament serà això, el nostre pas manca de fer que quan pegui, pues li donem una altra direcció i seguir caminant, i si torna a pegar, torna a girar, d'acord? Per tant, ell automàticament, com que aquest conjunt d'instruccions s'aniran executant seguidament, ell s'anirà moient. Vale, una cosa que vos mostraré, perquè veieu, hi ha una instrucció que és un segon, en aquest cas vostre per ara no vos serveix, però bueno, en un moment donat mos prendria un sentit, que és rebotar el que hi ha una vorera, d'acord? Per tant, jo aquí, què puc fer? Perquè el meu moix no me desapareixi, perquè, clar, pren la direcció i ja no el pill. Per tant, què puc fer? Què he fet? Simplement, li dono la bandera verda, vinc, vale, malo, aquesta instrucció no ha d'estar aquí, ha d'estar de fora, vale? D'acord? Per tant, si pegui una vorera, per tant, una vorera que és el concepte de 4 costats, bueno, ara ha quedat molt estret i el rebot és infinito. Això es pot arribar a passar, ja veurem com ho solventem. Què passa? Que ara, bueno, hauríem de veure com podem sortir d'aquest bucle. Entonces, sí, un segon que ara estic ocupat. Demanda si te puc posar... No, després, vale. D'acord. Queda clar de com hem de fer això? Vale, una altra cosa que crec que volia mostrar, deixeu-me mirar, comptar punts, que m'he de dir, explicar rebota, vale, no, simplement volia explicar això. Ok, per tant,